Abans que soni cap despertador i abans que el món comenci a córrer, hi ha persones que ja fa estona que treballen. Amb les primeres llums del dia tocant a terra, hi ha gent sense càmeres i sense espectadors, gent que no surt a les històries d'Instagram, però que sostenen la vida de cadascun de nosaltres, que ja ha començat el seu dia. Això que pot semblar una postal, a casa meva és la rutina. Avui vull parlar d'un ofici que tothom coneix, però que per mala sort molt poca gent valora. La pagesia. Al camp, al gener, sembla que no passi res. Els camps són nus, els arbres descansen, els animals s'arreceren del fred i des de fora pot semblar que aquí no passa res. Però això només ho pensa qui no hi ha estat mai. Aquí, en canvi, el gener no és buit, és dur i és necessari. Ara és temps de sembrar. Blat, ordi, alfals. A l'Urgell i al Pla d'Urgell, els cereals han marcat la vida de generacions senceres. Camps que no criden l'atenció, però que sostenen la ramaderia, l'alimentació i tot un territori. Sembrar no és poesia, és feina, i ningú garanteix que surti bé. A casa meva sempre s'ha treballat així, i durant molts anys ho vaig veure com una cosa normal. Però no ho és. Treballar una terra que no controles, dependre del temps. I invertir mesos sense saber si recuperarà res. Això no és romanticisme, és resistència. A l'hivern, la feina no s'atura. Els animals mengen cada dia. Amb fred, amb boira, amb dies que no saps ni quina hora és. No hi ha pausa, no hi ha hivernacles emocionals. Night falls and your name rides the wind. A shadow carved where light had been. Aquí és on apareix el nostre protagonista d'avui. Where your hand once lay. I still see you when I look away. Boots by the door, they're gathering dust. I talk to silence, learning to trust. The porch light flickers, same old beat. You're gone, but your ghost won't leave my seat. Què és el més dur de ser pagès durant l'hivern? El fet de que moltes vegades no et dediques a ser pagès, sinó a estar al taller tancat, a arreglar trastes, a fer ferros, a fer la posta a punt, a reparar. I en molts casos també el més dur possiblement és la humitat, la pluja, el fet de no poder treballar fora, de que el teu autèntic jefe sempre és el temps. Ser pagès no és només treballar la terra. És sostenir una rutina que no entén de caps de setmana, ni de festius, ni de dies dolents.
Què és el que et fa que continuïs venint cada dia? La llibertat. El fet de no tindre que rendir comptes amb ningú més, sinó amb mi mateix, amb la terra i poder-me fer els meus horaris. A Catalunya, cada any tanquen explotacions agrícoles i ramaderes. A Lleida en pocs anys n'han desaparegut milers. No perquè no facin falta, sinó perquè viure d'aquesta feina és cada cop més difícil. Creus que la gent sap tot el que comporta la pagesia? No, ni de lluny. Molta gent es pensa que ser pagès bàsicament és t'aixeques, plantes 4 plantetes, les cuides una mica i avall. Però clar, després arriba el bon temps, que pràcticament és un 24/7. Els pagesos competeixen amb productes importats de països amb normes molt diferents, amb costos que aquí no són viables. I el camp d'aquí queda invisibilitzat. I tot i així, cada gener algú torna al camp. No perquè sigui fàcil, sinó perquè és necessari. El camp només es mira quan fa bonic, quan hi ha verd, quan hi ha fruit. Però gairebé ningú el mira al gener, quan només queda la feina. Jo mateixa he trigat en valorar-ho. He comprat menjar sense pensar-hi gaire. He passat per camps sense saber què s'hi estava fent. I ara que ho veig de prop, entenc tot el que no havia volgut mirar. Valorar la pagesia no és tornar enrere. És entendre que sense arrels no hi ha futur. Potser no tots treballarem la terra, però tots viurem gràcies a ella. Tornar a les arrels també és aprendre a mirar diferent. Gràcies un cop més per mirar aquest episodi i ens veiem en el pròxim. Adeu!